El Consell Comarcal de l'Anoia i Canal Taronja Anoia oferiran, a partir d'aquesta mateixa setmana, dues sessions setmanals de gimnàstica televisada amb exercicis assequibles per tothom, però pensats molt especialment per facilitar l'activitat física de les persones grans durant el confinament. La iniciativa compta també amb el suport de diferents ajuntaments de la comarca de l'Anoia. Les emissions arrencaran aquest 5 de maig i emetran sessions d'una hora de durada que es podran seguir en obert els dimarts i dijous d'11 a 12 a través de Canal Taronja. 30 minuts seran de gimnàstica suau i els altres 30 minuts es dedicaran a exercicis de major intensitat. Els conductors de les activitats seran professionals anoiencs de l'esport i de la preparació física. Els dos programes es podran tornar a veure el matí de dissabte per fer una matinal d'exercici seguit. La voluntat és emetre aquestes sessions ara, mentre duri l'estat d'alarma, però també en els mesos posteriors, ja que es preveu que moltes activitats esportives presencials quedin posposades.